d'entrada la gent que hi hagi, a la Terrassa i no vingui a visitar-nos, però és que m'agrada anar a aquesta plaça, per aquí la podem utilitzar després de molts anys, que ens estem utilitzant pràcticament cada setmana. Jo estic aquí al Fernández, la Marina Quadrada, l'Àngel Llen, Oriol Ciudad i Marta Puig, el 5, i ell és el Javier de Berges, però ell ha de marxar. Som regidors de la CUP de Reus des de l'any 2015, i aquesta és la darrera xerrada d'aquest primer cicle de xerrades que estem fent en tota la campanya Recuperem Reus. És una campanya que té com a objectiu posar sobre la taula els motius i la necessitat, al cap i a la fi, la necessitat de fer una moció de censura amb aquesta ciutat, perquè la CUP de Reus, sense altres alternatives possibles, assumeixi el govern d'aquesta ciutat. Us he de dir que no he d'esquenes totalment al grup municipal, que no m'he sentit tot discurs positiu i d'il·lusió entorn d'aquesta campanya, i mira que soc positiu per naturalesa, i que de fet sempre considero que si fem, si militem, si militem, és perquè volem fer polítiques socials, i si les fem és perquè volem tindre condicions de vida digna, si volem tindre una condició de vida digna per ser feliços i per viure amb alegria. Per mi és una mica difícil ser positiu i ser alegre amb aquesta campanya, perquè constata una mica el fracàs d'intentar canviar les coses, d'intentar treballar assumint la normalitat política institucional des d'aquest Ajuntament. Què entenem per normalitat política institucional d'aquest Ajuntament? Doncs parlem de protocols, parlem de negociar, parlem de renunciar, parlem de fer un ús interessat del discurs polític i sobretot, i el més greu, parlem de fer un ús interessat de les decisions. Política institucional es prenen decisions no pensant en els resultats, sinó pensant en què prendrà la gent. Perquè en política institucional la gent treballa per rèdits i per rèdits electorals i per tenir encara més vots. Nosaltres sempre hem entès que el que havia de fer no només treballar pel que la gent no prendrà, sinó treballar pel que la gent ja afectarà. És un dels motius principals pel qual vam aprovar el pressupost de Convergència. Consideràvem que el que hi havia sobre la taula de canvi era beneficiós per la gent, sabent que ningú o que molt poca gent no entendria. A mi em toca contextualitzar el per què arribem fins aquí, i més que començar els darrers dos anys, m'agradaria començar l'any 2011, quan la CUP de Reus es presenta la primera vegada, quan es caigui breument. Es presenta l'any 2011 la primera vegada a l'Ajuntament de Reus, i treu un regidor, Pep Vidal, i amb dos objectius principals. El primer és denunciar la realitat antidemocràtica de la democràcia, posant noms i cognoms a pràctiques corruptes, i segona, visualitzar i ser altaveu de les lluites compartides i lluites combatives de la ciutat de Reus, utilitzant el poder de les institucions, el poder mediàtic de les institucions. En aquell moment, l'any 2011, quan el David Vidal entra com a regidor de l'Ajuntament de Reus, entra no només per feina feta de la CUP des de l'any 2007, sinó també per la feina feta des de l'any 90 per l'esquerra independentista de la ciutat de Reus i per la feina feta pel moviment popular i socialista del nostre municipi des de fa molta gent. En aquest moment, quan la CUP, quan el David entra a l'Ajuntament, es troba una classe política totalment acomodada, totalment privilegiada, amb un funcionament i amb un dia a dia totalment per coer, penal. El David, una de les primeres coses que ens explicava era reunions de 20 minuts per parlar o provocar i on treure una estàtua, reunions que es cobraven 180 euros, 300 euros i que duraven 20 minuts i amb pasqueta sobre la taula. Això passava perquè ningú ho havia fet, perquè tothom se n'aprofitava d'aquesta situació al cap i a la fi. I el David doncs comença a posar noms i un nom d'aquestes pràctiques corruptes, comença a posar a fer-nos de les vergonyes dels colors a la gent, i a partir d'aquí doncs es destapa el cas Innova, comencem a demostrar que hi ha propostes que sí que tenen en compte l'interès comú de les persones, i com anem allà, hi ha una cosa que m'agrada molt dir últimament, és que no hem de parlar de nova política o de vella política. Nosaltres en cap cas estàvem fent nova política. El David no va fer nova política. El David, al cap i a la fi, el que va posar és l'interès comú, general, majoritari, per davant del personal, de l'individual o del minoritari. Alguns entenem que la democràcia, en principi, vindria a ser això, posar l'interès comú, general i majoritari, per davant del primer. En aquest sentit, quan el
després dels quadrants i per mostrar exactament que no és que hi hagi una altra manera de fer política, sinó que hi ha una manera diferent d'utilitzar les institucions. De fet, la nostra política, com jo que deia, de la nova i la vella política, és més vella que la napeu, perquè la nostra política es tracta de lluitar contra les injustícies. Les injustícies, per desgràcia, són molt velles i fan molt rigues. L'any 2015, quan ens tornem a presentar a les eleccions municipals, fruit de la bona feina de la CUP, del David, del Javi, també fruit de la inèrcia nacional que hi havia en aquest moment, la CUP de Reus passa d'un regidor a sis regidors, regidores, ens converteix això en la segona força política, ens fa passar de 1.900 vots a gairebé 7.000 vots, a només 1.000 de Convergència i Unió i a un regidor del govern, fet que agafa tothom a contrapeu. Nosaltres ja tornarem tothom. I veient la nova conjuntura, la nova distribució de l'Ajuntament, veiem que no hi ha majories clares, perquè tindrà una majoria absoluta, són 14 regidors, la força més votada té 7, nosaltres té 6, no hi ha majories clares, no sé que sumis 4 partits. Nosaltres com a segona força plantegem exactament quina és la funció que hem de fer en aquest moment que ningú s'esperava. Com sempre, creiem en la participació i la CUP sense els moviments socials no és absolutament res. Fem una ronda de trobada, 14 trobades amb diferents agents de la ciutat, des de sindicats, moviment anticapitalista, l'esquerra independentista, associacions, organitzacions molt temàtiques que treballen únicament per la societat, únicament per l'educació, etc. I plantegem la realitat nostra i institucional per veure exactament quina és la decisió i quina és la feina que hem d'anar a fer en aquell moment. La gran majoria d'aquestes trobades, unes trobades amb un acte públic a penjar del web, que ja no podem, la gran majoria d'aquestes trobades se'ns diu que intentem, per totes totes, formar un govern alternatiu al de Carles Pellicer. No s'escolta bé? Una mica així, sí. La gran majoria de trobades ens diu això, que plantegem fer un govern totalment alternatiu al de Pellicer i que sigui pel canvi. Ara bé, que sigui alternatiu, que sigui una alternativa de vida. Per tant, nosaltres, agafant el mandat que es fa d'aquestes 14 trobades, fem un catàleg de 8 punts, que vam creure que eren els mínims 8 punts que havíem de posar sobre la taula per fer realment un govern al canvi. Iniciem llavors una ronda de trobada a tots els grups, tots sense excepció, els grups municipals de l'Ajuntament, per plantejar dues qüestions. La primera, que mostrem la nostra candidatura per assumir l'alcaldia i assumir el govern d'aquesta ciutat, i per altra banda, quins d'aquests 8 punts estan en acord perquè un cop tinguem l'alcaldia o no la tinguem puguem treballar mitjançant una informació prèvia de saber quins consensos té el nostre programa de govern del canvi. Hi ha dos partits que es mostren molt favorables, de fet el primer de Reus també les compra els 8 punts directament, ens diuen que estan disposats el que sigui, tant a donar l'alcaldia, formar part del govern. Hi ha un segon partit que és el PSC que diu que també ens compra la gran majoria dels vots públic, ens donarien els vots, però si sumem això, la CUP, PSC i Reus, en aquell moment sumava 12 vots, ens faltaven dos, que eren els vots d'Esquerra Republicana, que no és que no ens els donés, sinó que no els va respondre ni tan sols del catàleg, per tant, ens vam quedar sense opcions numèriques, no per voluntat, sinó per números, de poder formar un govern alternatiu a la Carles Pellicer. Evidentment, no ens podíem conformar amb això, i vam considerar que si les majories no eren àmplies, Convergència governava en solitari, hi havia molt de marge, tenia molta obligació política, moral i social de poder plantejar alternatives diferents a les que... Podíem fer un govern del canvi també des de l'oposició. En aquell moment és com la CUP de Reus canvia la manera de fer la política de denúncia i visualització des de l'Ajuntament i comencem a fer les propostes, totes elles centrades en crear espais de treball conjunt on poder fer debat polític, confrontació de models, confrontació de propostes. Entenem, creiem que no hi ha molta marxa més enllà d'això, que si no hi ha grans majories ningú pot aplicar el seu programa des de zero, que per tant tothom voldrà negociar. Doncs les respostes, la gran majoria de vegades han estat que no es creaven espais de treball conjunt, i les vegades que s'han aplicat, se'ns han acceptat aquestes propostes, doncs no han estat aplicades com a tal i s'han acabat fent trampes perquè no puguin ser espais útils de treball, és a dir, de debat polític, de confrontació de models i de trobar grans consensos. No conformes amb això,
vam dir hem de buscar una altra alternativa perquè hem d'aprofitar la conjuntura per poder aplicar el nostre programa polític i vam dir negociem amb el govern un pressupost, pressupost municipal de l'any 2016. Vam dir un govern sense un pressupost no, pot, no té marge per fer política, per tant, s'ha tindrat. Evidentment, es va vindre, nosaltres vam posar sobre la taula 12 punts que eren estructurals, que eren de profunditat, no eren estètics, no tenien a veure amb fer un titular de dir gràcies a la CUP s'apugen les partides socials, no, volíem fer polítiques totalment diferents, no les volíem fer millor, i vam acabar abstenint-nos 4 vots en abstenció i 2 vots en contra, que era el mínim necessari perquè els governs amb el pressupost tirés endavant, vam acabar facilitant aquesta votació a canvi d'aquests 12 acords amb el govern. Segona patacada, el govern, un any després, amb 12 punts acordats, la gran majoria no els ha complert, però que ha complert amb les mitjans mitges, ja entraran els meus companys de Aneixa. No conformes encara per tercera vegada amb aquesta realitat i podem assumir que hi havia marxa per poder treballar i per poder fer política, van començar a negociar els pressupostos de l'any 2017 a veure si amb aquesta negociació, ja que el govern no té alternativa, s'avenia a complir els acords de l'anterior any. Evidentment, la resposta no cal que digui perquè va ser un canó i va ser, a més, mofa de no només creure's ets molt llestos, sinó a més prendre'ns amb nosaltres per rucs perquè ens deien que altra cosa estava tot aprovat quan en realitat pràcticament cap havia estat aprovat en condicions. I és en aquest moment, en aquesta frustració, que en aquest camí, que plantem ara, a l'inici de l'any 2017, veiem que hem intentat fer propostes de treball conjunt amb la resta de grups, tots sense excepció, hem intentat negociar amb el govern directament, hem intentat fer negociacions amb segones pàgines i amb terceres pàgines i amb excepcions, i etc. i on hem trobat doncs, que no hi ha manera. No hi ha cap tipus de manera, no hem trobat el marge, no hem trobat les opcions ni l'estratègia per poder aplicar un programa polític que tingui en compte, com deia al principi, l'interès comú i l'interès general. I és en aquest moment on la CUP ens plantem avui, amb cap altra alternativa a la CUP. Ens hagi ocorregut per presentar una